Anem a parlar de tallers de la Niuada. Veiem primer un vídeo y després entrem en matèria. Isaac. ¿Estás pensando en emprender? Si tu respuesta es sí, ¿conoces qué es el emprendimiento social? En el próximo taller Emprende con Impacto Positivo, Objetivos y Creación de Valor, veremos qué es el emprendimiento social, algunos ejemplos, qué son los objetivos de desarrollo sostenible y cómo relacionarlos con tu idea. El taller se dividirá en 2 grupos. El primero será el 4 de mayo y el segundo el 11 de mayo. Elige uno de los 2 días y reserva tu plaza en info@laniuada.com. Ahí està. Isaac, conta'ns de què van aquests tallers. Això va en línia amb el que estàveu comentant abans de generar aquesta riquesa en els pobles de l'interior, de dir, podem muntar també empreses amb aquest impacte positiu i aquest impacte social del que parlem sempre a la Niuada, i comencem amb el primer taller, que precisament és emprendre i generar valor amb l'impacte positiu. En aquest taller es tractaran els objectius de desenvolupament sostenible, es tractarà una miqueta què és l'emprenedoria social, una miqueta de pedagogia perquè la gent pugui conèixer-la. Nosaltres sempre personalitzem molt a la Niuada, llavors aquest taller l'hem dividit en dos dies, com la majoria dels tallers que anirem realitzant, precisament per fer grups molt xicotets, grups individualitzats i que podem treballar amb la idea de cada emprenedor que ve a la Niuada. Aquest serà el primer taller, que és el que us volíem presentar en primícia, perquè ja sabeu que la Panderola és el nostre programa de capçalera, també. I de voltes també us volíem convidar a aquesta mateixa setmana, dijous, tenim unes jornades que li denominem jornades amb impacte positiu, que venen 2 empreses que tenen aquesta preocupació i aquest guinyo a l'entorn. Una d'elles és Mar de Fulles, que és un hotel autosuficient que treballa l'ecologia i el comerç just. I després tenim Mar de Boires. La cosa va de mar, però... Sí, que bonic. Mar de Boires. Bueno, Mar de Boires vam entrevistar quan vam fer un programa en la Vall d'Alba. Vam fer un programa perquè ell és enginyer, se va formar a la Universitat Jaume I i ha agarrat les finques dels seus pares i cultiva armela, oliva i també, bueno, no vaig a dir-ho perquè ell no volia que ho diguérem. Bueno, jo el que he trobat per internet són garrofes també i fa... Garrofes, sí senyor. Garrofes, safrà també té. Safrà, ell va dir, no parleu del safrà. L'ingredient secreto, sí. Jo l'he vist publicat a internet, suposo que voldrà que ho diguem. Ah, bueno. I de voltes també, una cosa que he compartit jo amb els meus companys, així a nivell d'anècdota, els pistatxos. Perquè a Catalunya als pistatxos li diem fastucs. Fastucs? Fastucs? És una paraula que la comentava aquest matí quan preparàvem el programa i als meus companys li feia molta gràcia i ja que parlem d'aquest impacte positiu, parlar també de la llengua i de dir, mira, quina varietat n'hi ha. Mira, Isaac, jo vaig estar mirant perquè jo sóc una apassionada de la província de Castelló, com bé sabeu tots, i he plantejat i tinc damunt de la taula una proposta meua per a mi, saps? O sigui, no per a ningú, sinó per a mi, m'encantaria, sempre he dit, pillar un mas en un poquet de terreny i cultivar, ¿vale? No m'atrevisc a cultivar ni olivars ni armelers perquè se necessita molta més dedicació i fins i tot vaig estar investigant en el Ministeri i parlant de 2 plantacions molt rendibles, que són el pistatxo i l'altre, el... Ai, Joanillo, ara no m'eixirà com tu. Això serà l'edat? ¿El aguacate? No, són floretes moraes. L'espígol. I en castellà com se diu l'espígol? ¿No es lavanda? Lavanda, claro, lavanda. Claro, són molt rentables perquè, sobretot, la lavanda, perquè pràcticament no té plagues, així tenim un terreny que acceptaria molt bé aquesta plantació i si vos doneu compte, a l'interior, sobretot, per la zona de la Todolella, allí hem començat ja des de fa un parell d'anys a cultivar aromàtiques. Claro, la producció d'aromàtiques de la província de Castelló seria fantàstic i a poc anar recuperant totes aquestes hectàrees i hectàrees que tenim a aquesta província que estan abandonades, que per cert, m'agradaria preguntar-te com va el tema del banc, Isaac, de banc de terres.
El tema del banc continuem involucrant a lo que seria els diferents estaments perquè volem partir de lo que seria el treball directe amb les cooperatives, que és un aspecte molt important perquè volem que la idea, diguéssim, es faci les arrels des de la pròpia base. No volem arribar nosaltres amb la iniciativa i fer com si fos una excavadora i llavors seguim treballant amb tot aquest col·lectiu i alhora la veritat és que seguim tenint propostes tant d'oferir terreny com de demanda de terreny. Llavors, de moment, la veritat és que estem prou contents amb la iniciativa. Guai. Dels tallers ja ens has contat... No, dels tallers te volia comentar. Convidar-vos a aquest taller de les jornades amb impacte, que seria el dijous, també, a les 4, si hi ha ben lloc. I després, el següent taller que tenim per aquest mes, que és l'empresa social, la idea i el model de negoci. Amb aquest taller, el que fem principalment és valorar com aportar el valor al teu negoci i, sobretot, com treballar amb els grups d'interès. Els grups d'interès són superimportants de cara a quan tu muntes un negoci i dir, vale, sobre quines persones impactarà el meu negoci. Perquè moltes voltes la gent no els té en compte i realment el producte l'estàs dedicant a aquesta gent. Llavors l'has de conèixer i aquesta gent ha de saber com pot, diguéssim, gestionar o influir i què els hi pot beneficiar participar del teu negoci. Llavors, com ja he comentat, us convido a tots i a totes, a les persones que vulguin, a que puguin vindre als nostres tallers. Pues ahí està la invitació d'Isaac. Moltíssimes gràcies, com sempre, Isaac, per estar a la Panderola. Tornem a parlar-nos i a veure-nos en 15 dies per veure com continueu fent aquesta tasca tan fantàstica que esteu fent a les comarques de la província de Castelló. Una salutació, Isaac. Moltes gràcies, equip. Adéu.